¿Quién eres tú? La muerte. Es que vienes por mí. Hace ya tiempo que camino a tu lado. Ya lo sé. ¿Estás preparado? El espíritu está pronto, pero la carne es débil. Espera un momento. Es lo que todos decís. Pero yo no concedo prórrogas. Tú juegas al ajedrez, ¿verdad? ¿Cómo lo sabes? Ah, lo he visto en pinturas y lo he oído en canciones. Pues sí, realmente soy un excelente jugador de ajedrez. No creo que seas tan bueno como yo. ¿Para qué quieres jugar conmigo? Es cuenta mía. Por supuesto. Juguemos con una condición. Si me ganas, me llevarás contigo. Si pierdes la partida, me dejarás vivir. ¿Has visto alguna vez algo igual? No. Seven, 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 the magnificent seven. Cuando escalas, tienes la mente clara, libre de toda confusión. Estás concentrado y de repente la luz se vuelve nítida, los sonidos definidos y te invade la poderosa presencia de la vida. 7 años en el Tíbet. En 7 días, Dios creó el mundo. Y en 7 segundos, yo destrocé el mío. 7 almas. Diga, llegó el momento. Estem baixant de l'intent de cim. De fet, no hem passat del campament 4 a 7.500 metres. El problema ha estat que ha estat tota la nit nevant. I ara, per més Inri, no se m'ocorreix res més que filmar aquí, al per damunt del camp 3, a uns 7.000 metres, a 6.800, que és on va caure la llau l'any passat i bueno, es van dur un munt de gent i així. La veritat és que ha sigut una expedició molt dura. M'ha fet donar compte de moltes coses, sobretot que el més important en la meva vida és estar per davall dels 8.000 metres, no pas per damunt. Una abraçada, us estimo tots i ens veiem ben aviat. Adéu. Quina merda!
No corre, no corre. Dormiremos los tres en una carpa. Que la recomendación es bajar cambio. Sí, estamos en la cumbre, estamos acá filmando un poquito y... ¡Bien, por fin! ¡Ah, mierda! ¡Escena mierda! ¡Marta, por lo que dejo! $7.555, 7.600 segons estadística. La nostra tenda ha aguantat, però n'hi ha d'altres que no. A les 3 del matí he tingut una nova volta de fred. I per una altra vegada serà agrair-vos a tots el vostre seguiment, sobretot als sponsors que han fet un esforç molt important perquè poguéssim estar aquí ara a 8.300 metres. El pic d'alçada que he arribat és a 8.600, però és que no ha pogut ser, vull dir, no ha pogut ser. Sap molt greu. Una entreanxera, vale? Anem cap al final de les cordes fixes a buscar el Javi. Bueno, me sembla que m'he trencat, no sé, els lligaments o alguna cosa, perquè no puc anar d'una altra manera que no sigui d'aquesta. Sé que és trist, però és el que tiene. Para. De moment el que fem és anar cap a casa, que és el millor. Tarde del 2 de octubre del 2007, Xavi Arias apretaba el botón de su cronómetro, finalizando de este modo su nerviosismo. Estic pujant ja cap al camp 1, porto una hora i mitja. Elevado, Xavier llega al campo 1 a 6.400 metros, donde aprovecha para calzarse las botas y el mono de pluma que le ayudarán a subir. I tenim aquí el resalt i s'ha girat una mica de vent. 23:08. I on pot ser que estiguem? Estic al cim del Chollo en menys de 24 hores. Espectacular. Espectacular.
Bé, això que esteu veient, per davant en Xavi, caminant, i la cascada del Combo. I per aquí dalt veieu els primers, la Rambla. Però bueno, s'hi ha d'estar, s'hi ha d'estar. Les franges grogues i la puta són superverticals. Mireu el meu puto peu. Iu és el fogonet, que estem desfent neu i a la vegada estem gaudint d'aquest paisatge que és impagable. Ens pesa molt la motxilla, té una mica petards, és el més fort que he fet. El Javi porta la motxilla una mica més pesada que jo, perquè ell porta la tenda i ja porto estris i així. També va bé, perquè així no fa tanta calor. Estem a l'esperó dels ginebrins. En tot cas, aquest any pugen a l'Everest, l'any que ve doncs, possiblement s'aniran a caçar lleons a Tanzània i el següent se n'aniran a l'espai. Són gent que amb quina corda agafar-te, i en aquest pas la progressió és lenta, és Estem al cim més alt del puto pont. Estem filmant la trucada més alta del món mundial. Amics i amigues, barcelonins i barcelonines, Barcelona ha arribat al sostre del món. Estem al cim de l'Everest a 8.848 metres. Ja hem pogut posar la bandera de Barcelona, la bandera catalana i, com no, la bandera del nostre club, que és la que també ens estimem molt. Un petonàs a tots, una forta abraçada i una forta salutació a tots els oients i visitants de Temps d'Aventura. Un petonàs, sobretot també a totes les famílies. Un petonàs de part dels Xavis, tal com se'ns ha dit aquests dies. Un petonàs. Adéu! Mireu com està de trencar. Muchachos, flipeu. Això és la muerte. Això és l'Everest, es veu al balcó, fins i tot es veu una miqueta de traça i gent. La tenda està... pues realment fa mania. Fixeu-vos quina sutura he tingut que fer. Mireu, perquè se m'ha trencat la cremallera. Ha deixat de nevar i cap aquí dalt ja al cim. Bueno, mitja vida si s'obre,
Estem a uns 25 metres del cim. Espero que ho puguem celebrar. Cim del Lhotse, 8.516. Fa molt vent, no s'hi pot estar de peu a dalt. És impossible filmar, però mireu, l'Everest ens treu 300 metres i al fondo el Choyu. Hem de baixar. Tot això és molt llarg. Callo. A les 4 de la tarda ens va caure una llau de gel, mos va trencar la tenda de campanya, mos va trencar l'esquena, el cap, i ara aquí amb la doctora Nerina estem mirant que no tinguem cap cosa malament. Bueno, la primera prova està passada, ara només cal passar-ho amb gel. Amb gel i aigua, no? Sí, serà més divertit. Són les 7 de la tarda, s'està fent fosc, vista espectacular, glaciar, Golden Austin. I això que se'n va cap amunt, K2. Veieu? Aquí és la corda i com que som els primers que estem anant, a part d'obrir traça, la corda està enterrada mig metre, 1 metre per davall de la neu acumulada i s'ha d'anar arrencant. Bueno, una fenyadeta. I per aquí
Ara ve el relleu. Xavi. Això és pels del sofà. Exacte. Estem anant en aquest coll, estem fent torns. Ara acabo jo d'obrir. Davant va l'Arturo. Arturo, un company de Madrid. Obrint traça a 7.800 metres. Hola, Javi. Hola, què tal? Doncs aquí estem. D'un i el marrón, què tenim? Sí, ratllant els 8.000 i avui cauran les 24 hores d'excursioneta. Moment ens està parlant. Estem aquí. Estem agafant cordes fixes velles. Però bueno. Són les 5 de la tarda. Estem al cim del Broad Peak. Namaste. Finalment ja hem arribat a Sagamaon. És un poble situat a uns 3.500 metres. És aquest poble que tinc aquí darrere. Estem als peus ja del Manaslu i ja hem acabat el trekking. 7 dies de trekking, 7 dies, molta calor, molta humitat, temps fantàstic. I ara res, un dia de descans aquí a Sagamaon, refer els bidons, buscar i organitzar els pòrters i pujarem cap al camp base. Aquest és el lama de Sagamaon, amb el que farem una puja. Una puja és unes oracions demanant que els déus ens protegeixin amb l'escalada del Manaslu. Mira tu, fot 3 horetes que camino, ja estic aquí al camp 3, calculo que veieu les tendes per darrere, brutal, una vista fantàstica, i darrere meu calculo que tenim el cim, el que passa que ja no hi queda boira i no ho veig. Si us hi fixeu, es veu
es veu la gent molt petita. Mireu si és gran la muntanya, que poqueta cosa que som. Estic aquí seguint aquesta corda fixa. Mireu quina passada. En principi aquesta muntanya té 4 camps, faré 2 camps, però és que mirar de fer-ho en el dia molt complicat perquè et dic, dona bo pel dia 2, dia 1 i 2, que és demà, però, ostres, està molt carregat de neu, està delicadot, per la qual agafarem la forma més clàssica i a veure si amb 2 camps ens enfilem al cim del Manaslu. M'imagino que està gravant. Estem baixant de l'intent de cim. De fet, no hem passat del campament 4 a 7.500 metres. El problema ha estat que ha estat tota la nit nevant. Bon dia, estem al Camú, 5.800 metres del Manaslu. Aquí estem posant-nos ja tots els trastos per marxar cap al camp 2, muntar-lo i cap al campament base. Brutal. $6.700 con la sopita. Aquí una noche, pues como veis, ajetreadilla. Cualquiera se atreve a salir. Un frío de narices. Bueno, típico de aquí del Himalaya. Clásico de 7.000 metros. De 7.000 metros casi. Una sopita que nos hemos hecho aquí la mar de bien. Y aquí pues tendremos que aguantar la noche los 3. I acabarem, farem. Un saludo, chicos. Saluti. Saluti. Y yo también aquí, pues un poco de sopita y a la pitra. Bones noches. Buenas noches, hasta luego. Tenim Lluís i companyia pujant al ritme del Pallars. Hola Lluís, com estàs? Sí, sempre diu que està fet caldo i sempre puja tots els puestos.
Antonio arribant, brutal, el Fèlix de davant, brutal. Bueno, pugem cap al cim del Manaslu. Xavi es quedarà aquí per fer-me la foto. Aquest és un iranià que ha compartit Can Bas amb vosaltres. Estic tan emocionat. Hem menjat una miqueta, ens ha donat energia. Espereu. Esperem aquí que faci el canvi per pujar a dalt. Vinga. Vale. Good luck. Venga, good. Strong man. Strong. Good luck. Good luck, man. Many congratulations. You can do maybe another. Efes, let's show you. No, that moment, this comes for family, pledge, beach, and what? Strong man. Congratulations again. Congratulations. See you later. See you later in Kahor. Bueno, com heu vist, no sé ni el que dic en anglès, i menys en aquesta ensalada. Però bueno, és espectacular. Estic pujant al cim del Manaslu. Déu, aquest cim.
Un moment, Xavi. Un moment. Espera, que no puc. Deixa'm. Tenim el Xavi fent els últims 5 metres. No m'ho puc creure. Quins 3 dies més durs de carregar tendes. Vinga amunt. Quines coses de fer, Amb lo bé que s'està al sofà de casa, veient una pel·lícula o una sèrie. És que no m'ho puc creure. 8.163 metres. Si haguéssiu estat allà amb mi, la tapa. Menys mal d'aquest home fa oblidar les coses, perquè jo em tenia una etapa de carregar